Un any més, coincidint amb l'inici de les vacances de Pasqua, s'ha celebrat el quart Fòrum Estudiant més Empresa. Enguany hi han participat una trentena d'empreses i institucions per donar informació de les oportunitats laborals al país. El que es vol és que coneguin quins sectors hi ha actius en el país i que coneguin les possibilitats de feina que aquests sectors poden generar. No és una mostra per contractació, aquí no es contracta, aquí sí que es pot deixar el currículum si es vol, però bàsicament és perquè coneguin informació sobre els sectors aquells que ells poden tenir interès. En aquesta edició, el món de la robòtica ha estat un dels més atractius per als joves, un sector novedós al país. D'altra banda, la sanitat, el dret o el sector serveis també han suscitat interès. El tema és que els interessa estudiar això, enginyeries informàtica, matemàtiques, ciències, electrònica, perquè vulguis o no la robòtica engloba tot aquest conjunt d'assignatures. Els serveis assistencials hi ha una àmplia varietat de llocs de treball que clar, no es limita només a auxiliars d'infermeria o infermeres. Llavors és un atractiu. Que estan estudiant i el que ens demanen sobretot és feina per l'estiu i poder compaginar amb els seus estudis. Els joves assistents s'han emportat informació i també la possibilitat de fer pràctiques o treballs temporals a l'estiu. Informar-me sobre les empreses del país, sobre com funcionen i informar-me sobretot sobre la universitat d'aquí d'Andorra. Vinc a veure les diferents oportunitats que es poden donar en diferents empreses del país, també perquè m'interessaria trobar treball, no estava malament donar un currículum. La fiscalitat i les finances m'agrada molt, vaig fer pràctiques fa poc, amb un despatx comptable d'aquí d'Andorra, on feia més bé fiscalitat, té més digi i tot això, i em va agradar molt i m'agradaria continuar per aquí. No ho tinc clar. Volia fer infermeria, però estic que no sé si anar-me a infermeria o al món laboral, no ho sé, no ho tinc gaire clar. Durant la jornada s'han fet diferents xerrades monotemàtiques. Era prevista la participació d'uns 500 estudiants.